Avui tenim la Sofia Andrescu. La principal, la primera característica, no la principal, que vull destacar, és que té 40 anys menys que jo. La qual cosa ens indica, ja malgrat que François Figuer va predir que el comunisme era una cosa del segle XX i que era totalment arxivada, hi ha futurs. I un futur magnífic, perquè una de les característiques és que normalment aquestes coses ens hi dediquem gent del blanc de les lletres. La Sofia ho és del blanc de les lletres. Com una part de la gent de la Juventud Comunista. És biòloga, té un màster de paleografia biològica i és una intel·lectual orgànic en el sentit d'àmbit de l'espatria. No només aquest viví del Pacte Comunista de Catalunya i abans estava bé a la Juventud Comunista, que seria el sentit estret d'orgànic, sinó perquè des de la ciència has d'entrar a reflexionar sobre els processos socials. Podeu trobar molts dels seus articles socials i culturals, en fi, podeu trobar molts dels seus articles si agafeu a la revista Realitat, poseu un gos al gos i trobareu en Sofia Andrescu i veureu quatre planes d'articles. Per tant, és una cosa esporàdica, que amb el que la seva procedència del ram de la ciència estigui pensant en els fenòmens culturals, els fenòmens que es produeixen a la societat. Participa, abans de ser membre del Consell de Redacció d'aquesta de la revista Veritat, participa a comissions obreres, sindicalment, i quan abans de passar el paper, quan estava la Joventut Comunista, era responsable de les àrees de formació i de domini. Acabo aquí dient que ha proposat, no sé si la veu tots, els comunicats de la Fundació, després apuntem per veure si és l'obra o alguna cosa d'això, però va proposar una bibliografia que la podeu trobar penjada a l'Arxiu Josep Sabadell, que són aquests, ella ja us parlarà de la bibliografia, de la bibliografia. Per tant, si ens sabries ja, passarim. Doncs moltíssimes gràcies a tothom, mi gent ens dia aquesta setmana. I tri. Moltes toves i, bueno, com podeu observar, el dino de la xerrada es diu Lenin i la inspiració de la dona. Este és el mateix avís o disclaimer sobre aquest títol, i és que a mi no m'agrada tant parlar de la inspiració de la dona com a, bueno, com si fos un inamovible o un grup homogènic de persones, no? Però si no, més bé, a mi m'agrada parlar de la inspiració de les dones, una mica de reconeixement de la col·lectivitat i de som com grup social. Però bueno, una mica per mantenir una coherència amb la literatura marxista i amb la identificació de la dona com a subjecte polític, el títol oficial de la xerrada és la reconeixement de la dona, en comptes de que hem guanyat una mica més parlar de les dones en plural, no? Perquè no som dones homogènics, sinó que som un grup com qualsevol sector de la societat, amb interessos molt diversos i procedències i idiomes i problemàtiques de tot tipus. Vale. Per començar, el que fa una mica ja de mandra o de ràbia, no? De posar un context històric, pues, que les fem una mica fardes totes d'insistir en matèries, perquè les dones al llarg de la història patien bueno, un sistema social que es diu el patriarcat, i que va tindre una doble opressió política, és a dir, a l'esfera pública, a l'esfera social i domèstica, és a dir, al sector de la llar, de la família, al sector més privat, més emocional, etc. I que bueno, sempre hi ha una manca de drets bàsics per a les dones i encara més en determinats llocs i regions i èpoques històriques de realitat. Aquestes fotografies són de dones de la Unió Soviètica, una mica per posar-nos en context. La fotografia de la dreta
que es de, bueno, que es del Museo de Historia Política. Rus es de una foto de la marcha del Día de la Reina Trabajadora, el 8 de març de 1917, si no me equivoco, a Petrograd. Pero bueno, ya parlaré una mica més del Día de la Reina Trabajadora y no me desprendiros que a la distancia que ha comentat el Joan, hi ha un PDF, un llibre molt curtet que es diu Las Bolcheviques, que és l'Oscar de Pablo, que fa una recuperació molt maca de moltes dones que van participar d'una forma superactiva a la Revolució Russa, en càrrecs militars, ideològics, intel·lectuals, etc. I que estaria molt bé donar-li una mirada, perquè Las Bolcheviques és un llibre super, super complet, molt curtet, però bueno, molt informatiu. Espera, aquí està atent, per aquest tema. Val. Quan Miguel estava divagant i pensant i intentant una mica teoritzar sobre la situació de la classe treballadora, les dones venien d'una situació també avançarista, molt complicada, amb molta explotació laboral, dins i fora de la llar, també se pot recaptar una mica això, que les dones de treballadora sempre han treballat fora de casa i dins de casa. Doncs, avui en dia es parla normalment de la triple jornada de les dones, una jornada laboral de 8 hores de feina assalariada, una jornada laboral de 8 hores a casa, de bueno, cures, llar, família, gent gran, més petites, etc. I una jornada laboral de 8 hores de societat, de fer xarxa, de fer comunitat. Doncs, avui en dia es parla ja d'una triple jornada de la dona, no d'una ni de dues, sinó de tres diguem, etapes de 8 hores que entre les dones fem de forma no remunerada en dos dels casos. No més remunerada seria sort en la feina salariada. Lenin va teoritzar des d'una visió que veia moltíssim de Marx, de la família, de l'origen de la família, de la propietat privada i l'estat d'Eges, etc. I bueno, el que deia és que les dones pateixen una doble opressió, per classe i per gènere, que l'explotació de treball femení, és productiu i reproductiu, és a dir, assalariat, i és a dir, també a la família, i a les relacions socials, emocionals, etc. És central per al capitalisme, que l'emancipació de les dones és fonamental per a la lluita de classes i que l'alliberament de la dona per a les dones és un canvi no només econòmic, sinó social i cultural. De fet, el marxisme més clàssic es diu la infraestructura, que són les relacions de poder, de classes econòmiques i socials, i la superestructura, que és un canvi que s'enfecteix a la vida cultural, religiosa, educativa, etc. Però que el canvi cultural i social depèn en última instància del canvi en les relacions de poder monetari i econòmic. Aquí he posat una cita de la pensadora Alexandra Kollontai, que igual sona, que ella diria que la història de la lluita de les dones treballadores per a millorar les seves condicions laborals i per a la vida més digna és la història del proletariat pel seu alliberament. L'Alexandra Kollontai, a mi no m'agrada tampoc dir que és una de les més grans pensadores dones del segle XX, jo diria que és una de les figures de referència intel·lectual de tota la humanitat, de homes i dones més grans de tot el segle XX. I ella va ser una de les primeres veus en identificar que no és que el feminisme o l'emancipació de les dones o les lluites per l'emancipació de les dones i la lluita de classes sí que hi ha entitats separades, sinó que és la mateixa lluita. I que encara avui en dia costa una mica fer entendre a molts sectors dins de l'esquerra, fins i tot, que el feminisme i la lluita de classes és la mateixa lluita. I també moltes altres lluites, però bueno, que avui ens toca la lluita per l'emancipació de la dona treballadora.
Tiene las dos años en general. Dos, una mica per posar tot aquest contingut a terra, no? De materialitzar, de fer tangible aquestes idees. El Lenin bueno, va estar recolzant, va estar a favor de moltes persones polítiques per la igualtat de gènere durant la seva etapa antisoviètica. Ell parlava del suport universal per a les dones, de la proposta de socialització del treball domèstic, reflectida en cuidados comunals, bugaderies, guarderies, menjadors públics, llars per a nens i nenes petites, escoles públiques, etc., com aquí a la foto. També les dones van tenir una participació molt important a la vida política en diversos nivells de l'administració pública, no només bueno, als comitès del Soviet, sinó també al govern, al partit comunista i fins i tot a l'exèrcit roig, com les dones que us comentava abans del llibre aquest de les bolxeriques de l'Oscar de Pablo, que les dones tenien un paper o ells buscaven una mica que fos un paper absolutament actiu a la vida política en totes les facetes i en tots els nivells. Bueno, s'havia aprovat el dret a divorci i a l'avortament i s'intentava trobar sempre una igualtat salarial i una igualtat en l'accés a l'educació, no només a l'educació més bàsica, primària, sinó també a secundària, i a nivell universitari també. De fet, bueno, una de les cites del Lenin de la època que podem trobar al PDF també, que està en la bibliografia, Lenin i la emancipació de la dona, ell deia que la revolució no pot avançar sense l'emancipació de la dona, que és una mica un resum de tot el que intento plasmar en aquesta diapositiva. També s'ha de dir que Lenin era molt conscient que les lleis no són suficients per canviar les condicions reals de les dones. És el que parlàvem abans, no? de la infraestructura i la superestructura, que bueno, tu pots tenir les lleis més progressistes i més feministes de la història i del món, que si no, que si les dones no tenen unes condicions materials tangibles, un dret a la feina digna, un dret a l'habitatge, un dret a la seguretat material, etc., doncs els canvis culturals, els canvis més simbòlics, pot ser més. També hi ha hi ha un llibre que també s'ha posat a la biografia, que és aquest, Se l'amorró por, d'Alexandra Kolontai, que és una col·lecció d'assajos i d'articles que parla d'un... des de la perspectiva de Kolontai, ella teoritzava una mica en aquesta societat socialista que es buscava i que encara intentem construir, com seria el tema de les relacions emocionals, les sexoafectives, etc. I com podríem assolir un horitzó d'igualtat plena en aquestes condicions materials. Doncs jo recomano moltíssim aquesta obra, és de l'editorial Verso Llibres, l'editorial Verso té dues branques, l'editorial Verso Books, que està, bueno, que és per textos en anglès, i l'editorial Verso Libros, que és de textos traduïts al castellà. I bueno, té moltes col·leccions superinteressants i això és una mica fora del tema, però aquest any s'ha publicat una col·lecció de Palestina i de textos sobre la situació del poble palestí, que està espectacular. Doncs recomano moltíssim aquesta editorial, no només aquest llibre, sinó també la editorial de Verso Books o Verso Libros en particular. El Lenin també, que totes les mesures que veieu aquí són una mica ideals, són una mica, que avui diria, una mica gairebé de sentit comú, però a l'època no eren tant. El Lenin també va parlar de temes una mica més espinosos, no? Més que espinosos, com la qüestió de la prostitució, també va parlar. Ell, i bueno, era
per exemple, el voluntari, altres teòriques com la Clara Zetkin, de la que parlarem més endavant, la Rosa Luxemburgo, etc. Ella posava en una posició des d'una òptica marxista, com a sistema tan, tan complex, no? Si hi ha una posició més, diguem, més neoliberal de que tot val, no? De que el mercat lliure fins i tot els cursos de les dones, hi ha una posició més primitiva, més primaritzadora, doncs la síntesi seria la posició marxista, que és que, bueno, davant d'un tema tan problemàtic, tan complicat, la visió marxista, en canvi, ja som diu on hi som, on no hi hagi ni patriarcats ni capitalisme, seria com el camí per solucionar aquesta problemàtica social, diguéssim. Doncs, com veieu, el Denis parlava una mica de tot, no només dels temes més fàcils, sinó també dels temes més complicats, que eren complicats en l'antiga època, i també que han estat. Vale. També és molt important parlar de un assaig que també està a la bibliografia, no? que es diu Lenin, la qüestió de la mujer amb la Clara Zetkin. La Clara Zetkin era una gran teòrica, també una de les grans teòriques de l'època, socialista, i van tenir una conversa, bueno, de fet, diverses converses, a l'estudi de Lenin al Kremlin, crec que era el d'octubre o novembre de 1920, sobre la necessitat d'integrar la lluita feminista dins del moviment socialista. I, bueno, parlaven, bueno, de temes a nivell polític, a nivell de relacions socials, de la vida del dia a dia, etc. I també la Zetkin deia també que la lluita de gènere, sense parlar de la lluita de classes, era una de les veus que parlaven de la indissolubilitat de la lluita anticapitalista i de la lluita de classe i de la lluita per l'emancipació de les dones treballadores. La Clara Zetkin és una de les fundadores del Dia Museu de la Dona Obrera, que, com sap, pues, el 8 de març. De fet, a la foto de la dreta, ella és la dona de l'esquerra i la dona de la dreta és la Rosa Luxemburgo, i van participar al Congrés Internacional de Dones Socialistes el 1910, que es va celebrar a Copenhague, i ahí van fixar com data de commemoració tot els anys el 8 de març. La Clara Zetkin també, bueno, va ser una de les impulsadores màximes també de l'Lenin de Comintern, de tenir que ser ministre, etc. Doncs ja estava molt integrada en els moviments revolucionaris i en la participació en reunions i congressos molt clàssics en la història de la teoria de l'emancipació de la nostra treballadora. Bueno, el vuit tema és una magnífica herència que tenim de la Internacional de Dones Socialistes, però, a veure, és veritat que avui en dia s'ha desvirtuat una miqueta, bueno, a mi no em presento al món, de la seva condició de lluita obrera i de classe, no? Avui en dia, si tu agafes a qualsevol persona o a moltes persones pel carrer, i demanes que es commemora el 8 de març, diríem, bueno, el dia de la dona, no? El dia, bueno, de celebració de la lluita feminista, etc. Però molt poques persones, tristament, hauria de contestar, bueno, contestarien, és el dia de la dona obrera i és el dia de commemoració de la lluita, de l'emancipació de les dones, de la classe treballadora. I bueno, això és un debat que és conflictiu una mica, que també ha portat grans coses, però que bueno, ahí està la lluita i el debat de tots els espais feministes de tots els anys, no? Sempre és la tinta
la típica gran pelea de las luchas feministas de dicen de cuál tema de escalar. Vale. Una mica recopilada de totes aquestes idees, per parlar, si voleu, a torn de preguntes o de divagacions o de subespais de lectura, de l'herència de totes aquestes idees, no? En el context actual de l'esquerra i del feminisme. No és un context molt amable, jo crec que avui dia, bueno, sí, hem assolit moltes coses dins del feminisme, però és veritat que hi ha una contraofensiva feixista molt gran, una contraofensiva masclista i una contraofensiva que fins i tot arriba a posar en dubte coses que ja ni Deni ni els seus comentaris ja tenien com a super font per donada sèrie per fet, saps? Que és una mica jo crec que sembla una mica de retrocés al moviment feminista i una mica de, bueno, desvirtuadament o de desvirtuació de la lluita de caràcter de classe de la llibertat feminista. I bueno, jo crec que totes les reflexions que de Lenin, de Abans de Lenin, també de la dos femenins de Coburgo, de la Tara Senkin, de la Colombay, etc. També hi ha teòriques que l'han llegit, com la Paula Zietz, que és una dona alemana, que era líder sindical a Mozamés, que també va participar en la Internacional de les Socialistes, per ser el líder fundacional del 8M, també. La Kate Dunster, també. Bueno, són dones que, de l'època que cal de dir i que ja parlaven de moltes coses que ara jo crec que s'estan perdent una mica o que s'estan desvirtuant. I bueno, jo crec que s'hauria d'aprofitar una mica aquests llegats que són els que era més valentari i coherent de la lluita antipatriarcal, comunista, etc. I sobretot tenir en compte que era el feminisme i la lluita de classes és la mateixa cosa i com deia la Flora Tristan, que la contesta és una feminista de la primera onada, el feminisme entre com quatre onades. La primera onada, en segle XVIII-XIX, principis del XX. La segona onada, que és en principis de... bueno, fins a 1960, més o menys. La tercera onada, que és l'etapa que va des dels 70 als 80-90. I avui estem... ja que es considera que ja estem a la quarta onada. Doncs la Flora Tristan era una escriptora francesa, una pensadora socialista, molt famosa a la primera onada, i ella té una frase que és espectacular, que la frase era només hi ha una persona més oprimida que l'obrer més oprimit del món, i és la dona de l'obrer més oprimit del món. I jo crec que, bueno, que si ja venim d'una tradició marxista i d'altres coses de més a ment, no només persista, que ja havia fet molts abaixos al tema del feminisme i de la lluita per l'alegrament de les dones treballadores. Jo crec que avui tenim molta feina per fer i no sé com ho veniu, però bueno, que són temps difícils. Hi ha també esperança, però són temps complicats. I bueno, ara si voleu fer les preguntes o qüestions o comentaris o com... A mi em crida l'atenció que avui, si mirem la sala, ja, falten homes, que també els hi confiem i els hi no hi veig. Una de les coses que penso que dins del feminisme les dones ens ho prenem bé, però els homes no acaben aguantant mentre de la concepció de que les dones anem canviant i ells pues, acceptaran mitjà els canvis aquests. Perquè fins i tot en èpoques de moviment del Partit Comunista i molt recents,
les dones sempre m'havien fet de suport i mai estaven aquí darrere fila, o poques estaven aquí darrere fila, val? Perquè elles havien d'estar a casa. Bé, vull dir, una aclaració d'evidència és que... I en alguns moments ara penso que també passa. És aquest masclisme amagat. Vale? A les 8 a casa vaig a escopar. És àmbit que no sé com s'ha de treballar. No sé com s'ha de treballar, però penso que s'hauria de tenir més incidència amb aquesta qüestió de fer i admendre. Que si no ens involucren, les coses costen molt més. Per una altra de les coses, si veieu les grans manifestacions i les grans vagues que han tingut molt suport i molta durada, hi han hagut les dones al reguera. Una d'elles, la Hattie Walker. Per què va durar tant? Perquè hi havia les dones al reguera. Sí. No sé com es diria evolucionar tot això, però penso que encara se'ns té amb poca consideració. Que demana una vàrgia, la doble evolució, que ja és la tria evolució, no és només de la llar, la família, etc. I les cunes i la feina assalariada, això també és la lluita per teus drets, no? La lluita per les seves condicions materials, de fer comunitat, de fer xarxa, etc. Sí, també que sí. I m'ho perro dient de contes, de contínuo. Amics. Bueno, que moltes vegades aquesta lluita que estem fent ara no també va cap a ells, és per ells. També és lluita per tractar el patriarcat que també ens afecta amb ells, no? I nosaltres ho veiem molt clar i és com el feminisme de totes i de tots, però falta com que tingui aquesta part, no? De que ho entenguin així perquè també és una lluita d'ells, també entre altres coses com està gent de classes, i costa molt de fer entendre la... Jo us acompanyo amb aquesta lluita. Bueno, és que també és d'arriba, saps? O sigui, i ara ens costa molt de fer entendre aquesta part. No sé si heu vist, però hi ha un documental que són 15 minuts d'una parella que ella ve i li diu que deixa de ser feminista, o sigui, que deixa de dir que és feminista perquè està mentida. I ell diu, pues, jo recolzo, si jo tal, si no sé què, però no se'n recorda dels horaris que tenen d'extrascoles en els fills, no se'n recorda una sèrie, no, d'algú que no és tan visible i que al final és una d'aquestes, no? 8 hores que nosaltres treballem de més. I és com que costa fer aquesta passa, que no sé quina és la solució. Posem ells, supongo. Per això posem ells, supongo. Però sí que és curiós, a mi em xoca molt quan parlo amb amics, que és com, sí, a tot amb la igualtat, però ja no només amb això, saps? És que són moltes més coses. A mi és més veritat, gent d'obrera i moltes lluites. No, de gent d'obrera. Sí, sí, no, d'això. És el que ens parla en Joan Nen i més de la sanitat, que no només és afectar la condició de dones, sinó també l'ètnia, la procedència cultural i geogràfica, l'orientació i l'identitat sexual, etcètera. Hi ha moltíssimes coses que es diu la perspectiva interseccional. Que pot ser que jo no va parlar ni d'això, perquè, bueno, de temes de... Tampoc cal fer una visió presentista, no? De temes històrics de fa... la Olímpico, però que avui en dia tenim informació més que adequada per parlar de moltes coses que una dona, per exemple, una dona obrera, negra i trans,
no s'oprimirà un 25% per ser dona, un 25% per ser trans, obrera i tal. És que és el 100% és la seva identitat i tots aquests aspectes i molt més condicionen i moldean la seva experiència amb el món i com és llegida a el món i com ella reacciona al món. Doncs un feminisme, un feminisme eficaç i un feminisme conscient de veritat ha de tenir en compte les dones no blanques, a les dones trans, a les dones migranes, etc. Doncs avui en dia és que és això una mica el que deia abans de la sensiva feixista, no? Que fins i tot dins de la mateixa esquerra tenim veus que ja fa 40 anys o 50 que ja aquestes coses ja estaven com super assimilades i ara, no sé, sembla que no. Hola, Diane. Bueno, yo era un gol pinky. Un cigarro. Yo había usado un pinky. Yo creo que nosotras las mujeres somos los responsables de nuestro propio gobierno. No fue el reporte. Que nosotras las mujeres somos responsables de nuestro propio poder. Porque no tenemos conciencia de lo machista que somos. Y de lo actual que tenemos que. Por un lado tenemos la teoría, ¿no? Podemos ser muy, leer mucho, saber mucho, pero por otro lado tenemos la praxis diaria, ¿no? Que no se corresponde a veces. Y eso también se ve en los partidos políticos. Hay el acceder a otros cargos, por ejemplo, tiene mucho que ver con los femeninos, con los jóvenes, con los, no sé, con la disposición que tengan por estar soltera, no sé. Entonces, esas son cosas que nosotros nos hemos regulado en cierto modo. Y hemos hecho un trabajo con nuestro propio sobrino y con nuestro entorno. En darnos la importancia precisa, en saber decir no, en decir. Y hacer entender a los demás el papel que nosotros tenemos como seres humanos. Entonces, hoy en día la lucha feminista es absolutamente necesaria. Porque está ligada a la lucha de clase, pero se ha tomado de parte del otro lado como si nosotros quisiéramos ir en contra del otro lado, de la gente que no es femenina, ya me refiero a los hombres. Entonces, bueno, lo ven como hoy en día es como les diga, yo acabo de sufrir una situación muy desagradable en el asunto. Expresó y venían dos chicos hablando y hablaban muy mal de una chica y todo lo que había hecho el chico a ella y cómo había reaccionado, que era una. O sea, era como para que yo le dijera, oye, yo también soy mujer, calla. ¿Ah? Pero mira, como ya llevo muchos años aquí y veo que de repente me desen problema, pero igual me dio mucho por esto, y mucha rabia. Entonces, claro, a lo mejor me hace falta la valentía de decir, oye, para, pero eso no, así no. Primero dentro de una sección donde la mujer, ¿no? Porque la otra chica me iba al lado, se quedó mirándolo, no dijo nada. Bueno, esa actitud de todas esas cosas, pero porque nosotros utilizándolas, entonces, el trabajo de nuestro es doble. Y triple a lo mejor en el proyecto que dispuso que lo práctico, pero intelectualmente creo que es doble, porque nosotros tenemos que demostrar que somos seres humanos con los mismos derechos, que no somos ni más ni menos, y que somos tan o más capaces de hacer tal o cual cosa. Y eso va ligado también al edadismo, porque hoy en día, una mujer que pasa a los 50 años, lo digo por experiencia propia, ya es como un mueble viejo, como algo que tú puedes dejar ahí en los libros, no sé qué, pero no. No brilla mucho. Entonces eso también, acaba de ser presidenta en México una mujer de 62 años. ¿Ah? Que uno la ve, está impecable, una mujer que está con su cabeza muy bien, que ella describe, que ella es una científica, etc. Entonces, no, también eso del edadismo y todas esas cosas, efectivamente hablando de un sentido. Todo eso, esa situación también depende de la actitud que tengamos nosotras.
La actitud de nosotros tiene mucho que ver con el bien vivir y con esa calidad de vida que necesitamos. Entonces, tenemos que saber decir no, poner los límites, y somos las responsables de que estos jóvenes de hoy no sepan apreciar ni sepan entender lo que es el feminismo, porque nosotros no tampoco se lo decimos. Ni se lo dijimos de forma teórica, ni tampoco lo asimilamos como algo práctico. O sea, hacerle la cama, lavarle los platos, tenerle todas las cosas a tiempo, no. Entonces, esas cosas culturales han golpeado una situación que en este momento, en cierto modo, es insostenible. Porque las generaciones anteriores hacían de marido, y hoy en día las chicas no saben ni cocinar, porque no importa, o sea, porque cada uno ha hecho lo que ha podido, ha aprendido lo que ha podido. Entonces hoy en día los hombres y mujeres tienen que hacerse de todas las labores y entender todo el mundo. Pero está esa situación generacional y de ahí viene la violencia y se refiere a la comunicación. De todo lo que está haciendo la ultraderecha, está utilizando todas esas situaciones para ir en contra del feminismo, porque a ellos no les interesa que nosotros pensemos, que seamos inquietos de derecho, que tengamos decisiones y que accedamos a los cargos. A ellos les interesa que nosotros sigamos siendo la generación anterior de la ama de casa y bien callada. Y si el marido le pegaba, bueno, se echaba un poco más de maquillaje. Entonces, estamos viviendo un tiempo súper difícil, complicadísimo, pero también con mucha, yo por lo menos tengo mucha esperanza, bueno, la palabra cristiana, pero mucha esperanza de que esto está en ebullición y que es posible que esta situación que estamos viviendo sea de tal convulsión que va a ser nacer cosas nuevas, porque en fin, al fin y al cabo, tenemos que vivir, tenemos que tener hijos, tenemos que criar, tenemos que... Entonces, eso nos va a ayudar a nosotros, sobre todo a las generaciones jóvenes, así, bueno, tenemos que hacernos una idea del mundo en forma más materialista, más laica, y bueno, tirar para allá. Ahí también voy a hablar a un desafío de que yo he venido dando poco. Y bueno, era por decir, las causas de la mujer, bueno, un desde hace tiempo, salió de la cuenta, que ya habla en argumenta que el patriarcado, bueno, la persona es general. Sofía, una mica más fuerte. Ah, vale. Que estamos sordos. Vale, vale. Ella parla de que el patriarcat, la persona de gènere, que no és només un ens fantasma, no? Que no és l'enemic invisible, sinó que el patriarcat som totes les persones que estem en aquesta sala i som totes les persones que estem al carrer, no? I som totes les persones que estan en totes partes. Doncs sí, és una mica una feina només... Bueno, lo personal es político, para comenzar, pero que no es lo mismo una feina en instituciones o una feina militar, una feina en partidos, organizaciones, etcétera, sino que es también una feina interna, una feina de desaprender todas las estructuras patriarcales que están súper integradas a la nuestra cosmovisión. Entonces, bueno, es que yo me diría... no, yo es que no soy una masclista, porque es que es claro que yo soy una persona masclista y tú todo son personas masclistas. Donde es una persona, es una cuestión también de trebadín, de sobre todo de feina interna y de feina de cuestionar el que es como persona. Y yo entiendo que bueno, una mica de por y que molta gent tiene una mica, bueno, reticent a aquests canvis. Perquè és, no només és qüestionar els teus hàbits o aptituds o pensaments, que és qüestionar la civilització entera. Doncs és que fa por, és no és baladí, és una lluita que és tremenda. Doncs sí, és una mica el que deies, que hi ha tantes coses, no?, de dia a dia, tants prejudicis que fa por haver de reflexionar sobre ells, però és necessari.
És que ningú canvi social és de gratis. És que hi ha una feina molt important social i personal i política i sentimental i afectiva també. Sí. Ai, digues dues coses. Oh, no. No, o sigui, jo simplement és com seguint una mica d'aquest relat, però sobretot un problema, o sigui, fonamental, que és una de totes i de tots, o sigui, ens responsabilitzem més a les dones d'avançar-los més, de canviar, òbviament, tenim, doncs, venim de la societat que venim de la història que venim, i òbviament tothom s'ha de revisar i tothom doncs, té masclismes, sexismes, sí. Ara, no és responsabilitat de les dones fer això, o sigui, és responsabilitat de tothom, perquè ells també s'han de revisar, ells també s'han de donar compte, ells també saben de la història que venen, o sigui, això doncs no per ells tampoc. I ara és com, no tornem a fer el de responsabilitzar-nos amb nosaltres, ara hem de canviar nosaltres perquè crec que ha de ser una lluita conjunta, si no, no té sentit. És que si no, no té sentit perquè mai arribarem a poder. Sí, no se toca. Sí, pongo nombre. ¿Quién soy yo? A ver, yo lo que voy a plantear a lo mejor no tiene que ver con lo que se ha planteado, pero bueno, lo quiero plantear. Yo creo que la izquierda, sobre todo los sindicatos, se tiene que plantear el tema de la mujer, porque como la clase obrera no defienda los temas, otra gente no lo va a defender mejor. A las mujeres también, todo para las mujeres. No estoy muy de acuerdo en que se plantea de que las mujeres siempre han estado en la casa. En mi casa éramos cuatro mujeres y un chico, y las mujeres han trabajado toda la vida. Otra cosa es las condiciones que se ha trabajado, que a lo mejor era haciendo faenas en las casas, u otras en las fábricas, pero se ha trabajado toda la vida. O sea que, y ahora pasa tres cuartos de lo mismo. La gente de trabajadora a domicilio y un montón de personas están trabajando a veces con contrato y otras veces ilegal, porque hay mucha industria sumergida, o sea, mucha cosa, si no industrial, lo que sea, sumergido. Entonces, si eso no se coge desde los sindicatos, desde todos los sitios, a trabajo igual, salario igual, y que la gente pueda estudiar, no avanzaremos, porque no es igual. Las condiciones que ya entiendo que hay desigualdad entre alguien que sea rico y alguien pobre, entre los tíos, entre los hombres y las mujeres. Pero no igual tener a la criada en la casa que te haga las cosas, una señora, que el que tiene que ir a trabajar, el marido haciendo horas extras y la mujer que no llega a final de mes y trabajando en las condiciones que sean. O sea, las condiciones no son igual para una clase que para otra, aunque haya discriminación en todos los sitios. Y eso lo sabemos distinguir. O si no, no avanzaremos en la vía que interesa, digamos. Y los países del este, aunque se hayan caído, se haya hundido, yo creo que hay experiencias de mujeres con puestos de trabajo que en otro lado se había visto en la vida y en un montón de cosas que se tienen que recuperar y tener presente, digamos, la participación de la mujer en muchas cosas. Eso no se puede tirar del todo, aunque se haya hundido la cosa, porque son experiencias positivas para mujeres. Que la dona de la treballadora sempre treballa en dins i fora de la casa, doncs és ridícul afirmar el contrari. I que és una mica, bueno, que des de perspectiva sindical o des de perspectiva de les seus més esquerres o amb una pintària d'índex revolucionària, sí que s'ha obviat aquesta divisió, no? Jo insisteixo molt al tema de la triple jornada, però és que és una mentalitat, no? Que no és només una jornada des de casa i fora de casa, sinó també és una triple jornada de des de casa, fora de casa i xarxa comunitària i xarxa de transformació social. I també, bueno, és la eterna disputa entre, bueno, disputa no, és bueno, la combinació de treball productiu i reproductiu. Una cosa és anar a treballar a la fàbrica, al camp, a taller de costura, o sigui, per generar prosperia a l'empresari, i una cosa és també tenir la feina d'una família, de cures a gent gran, depenent a nens petits i nens petites,
etcétera, etcétera. Pues, las dones sempre hem treballat, però les dones d'aquests treballadors sempre hem treballat, però de diverses maneres, de manera productiva, de manera reproductiva, etc. Doncs, i sí, estic d'acord que és una mica que als sindicats sí que s'ha obviat aquesta lluita. És una mica un procés de desclassament de l'esquerra, que jo crec que sí que està passant. Des de, bueno, des de desclassament o l'obviar l'aspecte revolucionari del 8M a sindicats que, bueno, que lluiten per la millora de condicions salarials, etc., però que obvien la part històrica que tenim bueno, com a col·lectiu social, que són les dones treballadores. Doncs és una mica sí, o desinterès o ja aquest capital ja està tan en les últimes etapes de turbocapitalisme que ja és un enemic ja implacable perquè un món millor és possible i de fet serà possible, però ja és un enemic tan gran, tantes sombres i tantes facetes que és que són un tipa, sí, és una fatiga constant, mil lluites. Jo només volia fer un tema amb les dues companyes, és totalment d'acord amb el tema de com incloure a l'home en aquesta lluita, estic totalment d'acord que o fem plegats o no és impossible, que és la seva lluita, que se'n van a fer més també. Però crec que hem de trobar com lluitar amb el fet que per mi és obvi que la lluita feminista pot portar una baixada o una reducció dels privilegis de l'home, evident. I això és així, és evident, i llavors s'ha de trobar resultats. Exacte, perquè és nou bon. I és evident, no? I llavors jo crec que fins i tot si a llarg termini la lluita és positiva per l'home també s'ha de dir amb el fet que amb el pur mitjà termini és una pèrdua de privilegi, és important. I com expliquem això, com ho vocalitzem i com... Ja, jo no ho sé, no ho sapigués, però que bueno, que és un tema que s'ha d'incorporar. No se sentin arrabits com se senten i no hi puguin participar de totes aquestes coses de la vida quotidiana i valorar qui tenen el prestat. A part que ens valorem més el prestat, que també és important que ens pugem l'autoestima, com deia la companya, doncs que som capaces de fer el mateix que poden, o quasi el mateix que poden fer, a més de setmanes. Sí, estic totalment d'acord amb els privilegis. De fet, primer hem de fer-ho conèixer i que penso particularment que els nostres companys d'esquerres ho entenguin, perquè jo crec que òbviament hi ha una part de que costa moltíssim i revisar-se algú mateix i donar-te compte que has de prendre una sèrie de privilegis per continuar la lluita està costant, però o sigui, gent de prop també, o sigui, però és que a més hi ha una altra, l'extrema dreta està fent una molt bona feina a la gent que no té aquest pensament de que no han de perdre aquests privilegis, i això es veu molt amb la gent jove. I s'ha de treballar des de l'inici, s'ha de fer tasques, s'ha de parlar amb ells sense enfadar-nos, o sigui, jo faig talls de feminisme instituts i escolto moltes coses, però no m'enfado perquè se'ls ha d'explicar i se'ls ha d'explicar bé i se'ls ha de dir però per què estàs tan enfadat amb el feminisme? O sigui, i explicar-los que això que els estan explicant que no és així, que òbviament que has de regular-te i que has de mirar que és el bé a nivell comú, però que el feminisme no li vol mal, que tot el contrari, que en futur és molt millor per les dues parts. I això costa molt d'entendre i és una tasca molt llarga i és una tasca doncs, que no només jo tinc com a lluita personal, que no només sigui un taller de feminisme que sigui un bolet, sinó que sigui algo transversal en l'educació i que es faci des de molts punts, perquè és que
és la manera de xerrar amb ell i seure i dir què està passant, perquè si, perquè estàs escoltant a una sèrie d'influencers que t'estan dient que ser, hacerse mujer i hacerse trans és superfàcil i ho estàs traient, saps? O sigui, perquè has arribat a aquest punt, que ens, que s'ha de fer un acompanyament i això ens està costant i jo crec que és una tasca que hem de fer de part d'esquerres. Però ens tornem al mateix, tots i totes, però sí. Però sí, sí. Bueno, jo primer ja em faig l'autocrítica d'entrada, abans de que me la facin, perquè crec que primer la intervenció de la Sofia ha estat excel·lent i crec que ha donat peu a un debat molt ric, que en fi, que és molt, molt necessari, no només aquí en l'actual composició d'aquesta sala de 13 assistents, 4 homes, com s'ha assenyalat, que això ja és, a vegades el diable està en els detalls, i aquests detalls també compten, no? Bueno, jo volia tornar una mica al paper de la dona en la revolució, en el moviment obrer i en la revolució russa. La revolució russa comença el 8 de març i la comencen les dones. Què eren aquelles dones que estaven a les fàbriques? Eren les dones que havien substituït els homes a les fàbriques perquè els homes els havien enviat a la carnisseria, a la picadora de carn humana. Val? Els ritmes de... O sigui, per tant, la relació entre lluita de classes, guerra, imperialisme i qüestió de l'alliberament de la dona, en aquell moment està, o sigui, s'entrecreuen com un nus de contradiccions que produeix l'inici d'una revolució que ha influït tot el segle XX. O sigui, no, no, o sigui, a la fotografia que has publicat són les dones a la avinguda Nevski, que és la que va al centre de Petrograd, però elles han tingut de travessar el riu Neva glaçat, i el riu Neva té uns ponts aixecadissos que la reacció havia aixecat perquè les obreres no arribessin al centre de la ciutat. Elles passen per sobre el riu i, en fi, s'ha produït tal crisi que els cosacs, que eren uns mercenaris absolutament assassins, antiobrers i anticapagesos i anti... no les deixen passar. O sigui, les deixen passar, no les reprimeixen, perquè l'Estat estava en una crisi brutal. I aquí veiem, doncs, una pila de dones en aquesta manifestació a la que després es va sumar més gent. No? O sigui que, això. I per què 8 de març? Dia de la dona treballadora, en origen. Jo no, ara no discrepo de que ara es digui dia de la dona només. Les coses evolucionen, tenen un origen i evolucionen. No? Però dia de la dona treballadora, què va passar el 8 de març? I per què la Internacional Socialista, quan encara era socialista, proclama això com un dia internacional de la lluita obrera femenina, però al costat de l'1 de maig? Sí, per què la Internacional Socialista considera que cal posar un altre dia específic per les dones? Perquè hi havia individus en aquest, encara que era una internacional molt masculina, però hi havia alguns individus que creien que la contradicció entre home i dona era una contradicció molt important, que calia donar-hi una resposta. Potser insuficient, ara 100 anys després o 100 i pico d'anys ho veiem diferent, no? Però això no, ho hem de posar en valor, no? Ho hem de posar en valor. Donar també una altra referència, el llibre de referència clàssic per moltes feministes marxistes, per les altres no, per les feministes burgeses no és un llibre de referència. És el que ha citat la Sofia, l'origen de l'Estat, de la propietat privada i de la família, de la propietat, sembla que és així,
però hi ha un llibre d'Engels 30 i pico d'anys anterior, que és la situació de la classe obrera a Anglaterra, en la que hi ha unes descripcions molt clares de la situació de les dones. No era un feminista com la Flora Tristán, diguem-ne, però en fi, o sigui, aquí hi ha germes del que després seran les onades del feminisme. Per desgràcia és més conegut Engels que la Flora Tristán, no? I segurament, en fi. Bueno, llavors, per ja no, només per anar ara a tornar avui. La relació entre la classe i el gènere, no? I les contradiccions. Aquest és un element que els comunistes, sobretot els comunistes, han reflexionat molt més que els comunistes i que hauríem de reflexionar-hi més sovint. Va haver un partit feminista de la Lídia Falcón que va proclamar que la dona era una classe. Per mi és un error de dalt a baix. Però assenyalava una cosa. O sigui, amb l'error, perquè, a veure, jo no crec que pues una obrera del textil sigui de la mateixa classe que una senyora que viu a sobre de la Diagonal. Val? O sigui, les classes també travessen els gèneres. Igual que hi ha classes dintre el gènere masculí, pues hi ha classes... Però assenyalava la necessitat de reprendre la contradicció. Per tant, entendre la classe com algo complex, perquè a vegades diem la classe obrera i pensem que és una cosa així. Està posat en un lloc, en un calaix, per classificar. No, la classe obrera és algo complex. Dintre de la classe obrera hi ha els sectors més acomodats, els sectors que acaben d'arribar i que són superprecaris, hi ha contradiccions entre aquests sectors, o a la Nissan no hi havia una contradicció entre els obrers de tota la vida sindicats i els nous obrers que entraven i que, en fi, el sindicat, la USO, va signar un acord ignominiós perquè cobressin menys que els obrers de tota la vida. Doncs hi ha contradiccions entre aquests sectors, no? Hi ha contradiccions entre els obrers nacionals, per dir-ho d'una manera, i els recent vinguts, o no treballa el feixisme aquesta contradicció, perquè la contradicció existeix. I hi ha una contradicció evident entre la classe obrera gènere masculí i la classe obrera gènere femení. Perquè aquí ha sortit totes les reflexions que heu dit, a mi m'han fet pensar molt, però bueno, vull dir, estan aquí. En les direccions dels partits, tu veus, crec que només hi ha un partit, o no sé si és un partit, que és la CUP, que amb això va més adelantat que els altres partits d'esquerres en quant a paritat. I no crec que hagin posat una quota, no ho sé, no ho ignoro, no crec que hagin posat una quota. Crec que és perquè en les pròpies tasques i en la reflexió interna sobre el tema doncs es veuen les coses diferents. I acabo aquí, penso que en el cas dels partits i dels sindicats el problema és introduir el debat dels temps de vida. O sigui, això que assenyaleu, de que el dirigent sindical o de partit té unes tasques superimportants, universals, en fi, no les pot deixar, i llavors, si no té a darrere algú que fa les tasques, en fi, llavors això també té molt a veure amb els horaris de les reunions, o sigui, amb una pila de coses que penso que anem amb bastant de retard, no? Però si el socialisme ha de ser socialisme, haurà aconseguit l'equiparació home-dona. Si no, no serà socialisme. Serà una cosa més progressista del d'això, però no ho serà, no? I per tant això també comença en el funcionament de les organitzacions. I ja aquí torno a l'última cosa, a l'autocrítica. Suposo que s'entén, se m'entén. Bueno, ja si ho deixo, tinc més solicitud. Que en el tema de la conciliació de salaris, etc., bueno, és de, també assenyalar que és de Comunista de Catalunya i la Lídia també ho confirma que a l'àrea de feminisme hem impulsat aquest curs acadèmic, un pla d'igualtat,
de, bueno, de que cada reunión de qualsevol área ha de tener una escaleta amb els minuts, els temes a tractar, etc. i que és, és sagrada, que s'ha de respectar el temps de la gent, perquè normalment el que ha passat històricament al partit de Comissió de Catalunya i també a totes les organitzacions d'esquerres és que, bueno, qui pot quedar a debatir, no? I a divagar i a portar la reunió fins a l'infinito? Tots els homes. Clàssicament, els homes, les dones que han de conciliar, que han de, bueno, de fer altres tasques domèstiques, sempre s'han quedat una mica relegades o fora d'aquestes dinàmiques. Doncs és una mesura de l'àrea de feminisme, de comunistes, de Catalunya, que estem impulsant des de ja, ja. I bueno, que està bé, però que, bueno, que així hauria de ser totes les organitzacions polítiques i de qualsevol lloc. Sí. Doncs vinga, moltes gràcies a la Sofia per la seva ponència i a tots els que ens presenten com a gent.